Ens apropem al Festival de la Ciència i la Innovació, a Expociència. Una vegada més, els laboratoris, les facultats, els instituts d'investigació, el parc científic, obrin les seues portes a la societat valenciana. L'any passat, més de 4.500 persones varen acudir, varen passar el dia amb nosaltres, varen gaudir d'aixòs jocs, d'aixòs experiments que es feien al carrer. I quasi 500 persones ho varen fer possible. Professores, professors, personal d'administració i serveis, investigadors, investigadores, que utilitzant el joc varen apropar coses increïbles als més menuts i també a les seues famílies. Per tant, una vegada més convoquem a la societat valenciana, convoquem a la comunitat universitària per a tots junts viure i gaudir aquest festival de la ciència, de la innovació, de l'experimentació i de la Universitat de València.